filles de la mateixa mare romana s'assemblen per veïnatge, per història compartida, com dues germanes de sang. Per això, si algun hispà per ruqueria, per colonialisme, gosa no reconèixer-en una, la nostra, la que cal preservar, s'ha de saber capir que, aleshores, allò més important no és el missatge estricte, sinó el codi.